Please stay home. Please stay home. Home, kudone. Please stay home. Home, kudone. Please stay home. Pots callar, sisplau? Què et succeeix? Molesta o què? No, és que els stay home, no estan fent temazos perquè vinguis tu i els destrossis. No sé si ho entens. Perdona, però quan jo anava al cau, era el que millor cantava. Sempre que traien el cançoner deien, escolta, Jaume, canta tu, sisplau, que ho fas molt bé. Jaume, és que no em sorprèn absolutament res de la gent que hagi anat al cau. Ojo, vés amb compte, alerta amb el que dius, Alerta, que per parlar del cau t'has de rentar bé la boqueta. I a més, si tu haguessis anat al cau, series més espavilat. I no com ara, que ets un inútil que no saps ni fer-te un ou fregit. Ui, sí, ara sóc un inútil, perquè els meus papis em van apuntar a classes de violoncello en comptes del cau aquest de merda. I ara sé tocar el violoncello, però no sé fumar porros. Mira, Rafael, tu et perds al bosc i et mors en menys d'un minut. Clar, tu no, Tu ets Tarzan, ara. A part que, Jaume, no em puc perdre el bosc si no hi vaig mai. Han picat? No sé. T'estrany? No obris, Espera. Quin dia és avui? Avui? No sé. Dissabte, em sembla. Sí, dissabte. Dissabte, avui és dissabte. Ja sé qui és! Clar, clar! Em porten l'Animal Crossing, que el me vaig comprar, me'l porten. Com? Què? Perdona, què has dit? L'Animal Crossing, Jaume, el videojoc! Que ets un insulano! M'estàs dient que has comprat per internet un videojoc fent que algú te'l porti fins a casa? Ai, no hi havia pensat. Però tu ets boig! Tu ets imbècil, ets un insolidari de merda, ets imbècil, ho saps, no? Però ara li demano perdó, ho sento, no sabia que eren persones qui portaven les coses a casa, no hi havia pensat, no sé per què. Però és que tu ets burro, però que no veus que potser és una persona de risc, Rafael? Com, és que per favor, però com pot ser tan soca? És que no en... Ui, Jaume, no hi ha ningú, Com que no hi ha ningú? El que et dic, Jaume, Només estava al lloc, no hi havia res més. Estava al lloc davant la porta. Sí, clar, ha vingut el videojoc sol, si et sembla. Però tu ets burro, què et passa? Jaume, estem al 2020. Hi ha una pandèmia. Jo ja m'ho espero tot. Què vols que et digui? L'haurà deixat a la porta i haurà marxat. Que bé, ja puc jugar a l'Animal Crossing. Va, mare, que el va parir. El violoncello et fotia pel cap, jo. Cago en l'os, padrer. On anirem a parar, collons?